Benvingudes i benvinguts a la nostra escola, la UPC de Vilanova. És una porta oberta a l'enginyeria, un dels sectors més potents i amb més projecció laboral. El nostre estudiantat té una inserció d'un 95%. La nostra escola és una escola centenària i el nostre focus és l'estudiantat. Ens caracteritzem perquè els acompanyem des del primer dia. Som una escola que està situada al centre de Vilanova, al costat de l'estació de Renfe. Estem molt ben comunicats. Tenim una forta implicació amb totes les empreses del territori, una alta component d'internacionalització per als nostres estudiants que vulguin fer estades a l'estranger i mimem molt la vida universitària i, per tant, aquí tenim fortes associacions d'estudiantat, de professorat, per exemple, equips de competició, la de disseny, la de drons, de robòtica, tenim castellers. Tenim una gran diversitat de graus, que això ens dona un caràcter multidisciplinar. En total en tenim 6, 4 de l'àmbit industrial, que són l'enginyeria mecànica, l'enginyeria elèctrica, l'enginyeria electrònica i l'enginyeria de disseny industrial i desenvolupament del producte. Una altra de l'àmbit TIC, que és l'enginyeria informàtica, i un últim grau de ciències i tecnologies marines. Si voleu formar-vos com a enginyeres i enginyers, veniu, que ens encantarà poder-vos ajudar. Us esperem.